Amb el seu primer disc, Lenin va aconseguir cridar l'atenció del panorama del rock underground. Els lleidatans Foo ara volen consolidar-se amb un segon treball en què han aconseguit trobar la seva personalitat i van camí de convertir-se en un grup de referència. La seva música posa el punt final al Comarques d'avui. Que vagi bé. Fins demà. Bon dia. El grup lleidatà Foo assaja les peces del seu nou disc, Parallel Lives, un títol que reflecteix la seva vida ara mateix, entre el rock i la quotidianitat dels estudis i la feina. Unes cançons que han creat mentre estaven de gira per tot l'estat amb el seu primer disc i s'acabaven de descobrir ells mateixos. Ara, amb aquest segon disc, han aconseguit consolidar el so que buscaven. Precisament l'hem gravat on els inicis del rock and roll, així com Led Zeppelin tocava hotels amb moqueta, nosaltres hem anat a una gran fàbrica abandonada i aquests ecos, aquests remanents d'activitat industrial, s'ha aconseguit traslladar a les zones i als temes que hem gravat. Sí, també és important que en aquest disc hem traslladat el so del directe al disc. Un directe que es podrà tornar a escoltar a la gira que començaran a la primavera i que inclou temes tan suggerents com aquest.